La cua no fa més que créixer en el nou espai habilitat a Sonar Més D per gaudir en primera persona dels efectes de la realitat virtual amb peces audiovisuals inèdites a l'estat. Ara estic veient com una espècie de cueva hecha en como de luz y parece como una tela de araña, pero en realidad está haciendo la forma de una cueva y acojona bastante, son como unas catacumbas. Mola, mola. Realment he flipat. O sigui, és una cosa que mai havia experimentat en realitat virtual i he quedat molt sorprès. O sigui, realment tenia ganes d'interactuar amb l'entorn perquè és com si estigués allà. És espectacular, no? Fins i tot hi ha propostes en què els moviments s'uneixen a la realitat virtual, que en un futur proper serà ben present en el nostre dia a dia. Un any i mig, dos, ja et vindrà el mòbil amb el casc, com podeu veure aquí, de realitat virtual, que simplement serà acoplar-lo. I estaràs al bus mirant realitat virtual, consumint les pàgines web d'una altra forma, ja serà una nova forma i en dos anys jo crec que tothom ja ho tindrà. A Sonar Més D també hi ha lloc per als experiments artístics, com aquesta instal·lació desenvolupada a Barcelona i que permet fer un retrat de l'ànima d'una persona. Ens semblava molt interessant veure interactivitat des del punt de les màquines, en aquest cas des dels robots, com nosaltres, no? A nosaltres ens veuen els robots. Enguany, el Congrés aposta per potenciar l'àrea de negoci i per primera vegada els emprenedors poden buscar finançament gràcies a les reunions amb els inversors. Nosaltres som un fons de capital risc, invertim en empreses de base tecnològica i un lloc com aquest esperem trobar empreses molt joves, en fases molt inicials, però amb idees molt innovadores. Nosotros tenemos un proyecto que empezamos hace dos años, es una plataforma online y bueno, lo que esperamos es conseguir la financiación para dar a conocerla. Nosotros queremos crecer, queremos sacar la versión para Android, queremos sacar la versión para niños, queremos sacar la versión profesional y una vez que podamos activar ese mercado, ahí podemos realmente empezar una verdadera revolución musical. La trobada es perfila com l'entorn ideal per unir creativitat, tecnologia i negoci. En aquesta tercera edició participen 2.000 empreses i s'hi han acreditat 4.000 professionals procedents de 60 països.